La Fundació Mare Lola Capmany, FEMAC Lliures, va néixer l'any 1995 i al llarg de tot aquest camí el seu propòsit ha estat aprofundir i investigar i assessorar en temes d'igualtat de gènere en el mercat de treball. A partir d'aquest any volem engegar un nou projecte que és un espai de reflexió, un lloc de trobada, d'anàlisi de determinats problemes, que evidentment hi ha molts. El punt de partida d'aquest espai, d'aquests dinars col·loquis, la idea era situar-lo en la Maria Aurelia Capmany. I el punt de partida d'aquest dinar és el feminisme i Maria Aurelia Capmany. Ella va gosar en un moment en què encara pervivia el nacionalcatolicisme, portar una nova manera de ser dona, de viure la feminitat, i això bé ho va manifestar tant a través de les seves novel·les com a través dels assajos, uns assajos sobre feminisme que van ser rellevants tant per Catalunya com per la península. I bé, i a partir d'aquí doncs, ella incita a que les dones es rebel·lin com ella en relació a la moral que hi havia prevista o la manera de comportar-se que hi havia prevista per les dones. Esto lo habíamos hecho al principio hace 16 años cuando empezamos con la fundación y realmente pues ya habíamos hablado muchas veces de recuperarlo, pero hemos decidido ahora firmemente que lo vamos a recuperar, porque creo que es una forma de hacer grupo, de poner cosas en común, de vernos, de charlar. Aquest és el punt de partida i cada dos mesos celebrarem diferents trobades en la qual seguirem amb la nostra idea, que és la dona i el mercat de treball.